El grup municipal de Ciutadans a Tarragona ha assegurat que encara no tenen decidit la seva votació al ple sobre els pressupostos a divendres. El portaveu del partit, Rubén Viñuales, diu que es mouen entre el no i l'abstenció. Ha exposat els 17 punts que la formació taronja considera necessaris per millorar la ciutat i que va exposar l'equip de govern. El carril bici, el manteniment del patrimoni històric o l'equiparació dels sous dels treballadors públics de les llars d'infants són aspectes amb els quals es mostren d'acord. Tot i això, Viñuales suspèn el projecte de pressupostos en matèria d'accessibilitat, prevenció d'incendis i, sobretot, en el pla de xoc de barris. Un projecte de Ciutadans reclama 2 milions d'euros i que l'equip de govern pretén destinar-ne al voltant de 400.000 en matèria d'infraestructures. Nosaltres aquí no veiem exactament quin tipus de ciutat vol. Nosaltres sí tenim molt clar, no?, quin tipus de ciutat volem i els hi hem explicat. Jo crec que sempre ho hem fet de ser... de ser naturals en el nostre exercici polític, no d'anar amb condicionants previs, no amb prejudicis. Sí que és veritat que aquest pla de xoc de barris, que per nosaltres és essencial, veiem que les inversions que hi ha, i no volem ser malpensats, coincideixen a barris on a les eleccions municipals va guanyar Esquerra.